El 2025 ha estat un any de consolidació de l'activitat i d'impuls a nous projectes, però sobretot d'aproximació real a les empreses del país. Aquest 2025 destaquem 8 eixos principals. Hem potenciat el comerç del país amb una visió 360 graus, amb la creació de l'Observatori del Comerç, la represa del Retail Tours i la Festa del Comerç. També hem impulsat l'espai Dona i Empresa, per visibilitzar la dona professional i impulsar el lideratge femení generant xarxa i oportunitats. Hem apostat per acompanyament en la digitalització empresarial com a palanca de competitivitat, organitzant conferències i formacions i participant en el programa de digitalització per a empreses. També seguim defensant els interessos empresarials, exercint de veu del teixit econòmic, en un paper rellevant en el seguiment de l'acord d'associació amb la Unió Europea, promovent reunions sectorials per escoltar i traslladar les necessitats reals de les empreses. Des del Consell del Sector Privat de Turisme s'ha fet un treball intens amb la renovació dels membres del Consell d'Administració d'Andorra Turisme i propostes en matèria laboral i d'immigració des d'una visió empresarial. Finalment, la consolidació de projectes estratègics amb iniciatives claus per la resolució de conflictes empresarials o l'impuls jove per connectar els joves amb el món laboral són altres dels projectes que han marcat aquest 2025. Un any on hem ampliat l'esforç en comunicació i la presència digital com a voluntat de transparència i proximitat. A la Cambra continuem treballant per acompanyar les empreses en el camí de la competitivitat, la sostenibilitat i la resiliència, treballant pel bé comú, la dinamització econòmica i el progrés del país. El 2025, la Cambra ha estat un punt de referència en serveis per al teixit productiu en resposta al context econòmic i del mercat, i així donar impuls a la competitivitat, la diversificació econòmica, el creixement sostenible i la projecció internacional d'Andorra. L'entitat ha reforçat el seu paper d'acompanyament estratègic, oferint assessorament, formació i espais de connexió. I l'ha adaptat a un entorn canviant per generar més valor afegit, anticipar tendències i contribuir activament al desenvolupament econòmic. La formació és una eina clau per al creixement empresarial i una de les principals activitats de la Cambra. Durant el 2025 s'han programat 109 cursos i s'han format 1.019 persones. Enguany, s'ha posat especial focus en la transformació digital i la intel·ligència artificial, en 17 formacions específiques i un total de 280 assistents, amb webinars i jornades organitzades conjuntament amb la Secretaria d'Estat de Transformació Digital. També s'ha continuat formant en la legislació i la fiscalitat, la gestió empresarial, el lideratge i la igualtat. Formacions innovadores, com la de pilots de dron o l'apropament als joves a través del carnet jove, han estat cabdals. En el capítol de serveis recurrents s'ha registrat un creixement en volum d'operacions i tràmits, concretament dels carnets ATA, les consultes duaneres i serveis censals. El Servei d'Anàlisi Econòmica ha continuat aportant dades clau per la presa de decisions mitjançant enquestes de conjuntura, estudis sectorials i l'informe econòmic anual sobre l'evolució de l'economia andorrana. L'enquesta de conjuntura del primer semestre de 2025 indica que els principals obstacles són l'augment dels costos i la manca de personal, especialment en restauració i construcció. També preocupen l'accés a l'habitatge, la pressió burocràtica i la necessitat de millorar les polítiques d'immigració. Aquests resultats permeten a la Cambra disposar d'una radiografia precisa del teixit empresarial i orientar les seves actuacions, alhora que continua elaborant estudis monogràfics com el dedicat a l'acord d'associació amb la Unió Europea, publicat al gener de 2025. El Servei d'Assessorament ha gestionat més de 340 consultes, principalment sobre creació d'empreses, requisits per exercir activitats i normativa empresarial andorrana, i ha habilitat un punt d'informació pràctica sobre l'acord d'associació amb la Unió Europea. En conjunt, el 2025 consolida una cambra activa, útil i alineada amb els reptes del present i les oportunitats de futur del teixit productiu del país. El 2025 ha estat també l'any de la consolidació de serveis, amb una aposta decidida per donar resposta a les necessitats reals de les empreses d'Andorra. Pel que fa a l'ocupació del jovent del país, Impuls Joves s'ha consolidat com una plataforma de referència per connectar joves i empreses. Actualment, compta amb més de 1.200 joves inscrits, més de 100 empreses i un increment notable tant de visites com d'ofertes. En l'àmbit sectorial,
el Consell del Sector Privat del Turisme s'ha consolidat com a veu unificada de coordinació i influència del sector, estructurant el seu treball en 3 comissions: estratègia, dades i recursos humans. S'ha produït el relleu d'un dels representants del sector privat al Consell d'Administració d'Andorra Turisme, reforçant la coordinació amb l'ens públic. Paral·lelament, el Consell ha fet un seguiment actiu de qüestions clau, com les quotes de treballadors temporers, la proposta de noves quotes al govern i el projecte de contractació en origen, incidint en el repte principal de disponibilitat de recursos humans. S'ha posat en marxa l'espai Dona i Empresa, un nou servei orientat a potenciar el lideratge femení mitjançant networking, formació i col·laboracions institucionals, donant visibilitat a la dona professional. El CRECE ha continuat consolidant la seva activitat en la resolució de conflictes empresarials, amb un conveni amb el Comú de la Massana, jornades amb el Col·legi d'Advocats i Batlles i presentacions a col·lectius i associacions professionals per difondre la mediació i l'arbitratge. El TAPA ha reforçat la seva promoció interna i internacional amb la participació en fòrums d'arbitratge, sessions informatives i la publicació d'articles especialitzats, així com amb l'impuls del recull de jurisprudència interna i internacional. En l'àmbit institucional, ha participat en diverses jornades i en accions sectorials per apropar l'arbitratge als sectors financer i de la construcció. El comerç és un eix prioritari per a la cambra. Per això, es va posar en marxa l'Observatori del Comerç, una eina clau que aporta dades útils i estratègiques al sector. També s'ha celebrat la 3a edició de la Festa del Comerç, per reconèixer iniciatives i trajectòries professionals destacades i bones pràctiques comercials. Per reforçar l'obertura internacional, s'han impulsat iniciatives per promoure coneixement i noves dinàmiques de relació. La direcció de la Cambra ha participat en una jornada de treball a la Cambra de Comerç de Madrid per intercanviar experiències i models de dinamització del comerç aplicables a Andorra. Tòquio, d'altra banda, ha estat la ciutat escollida per al Retail Tour 2025 com a referent d'innovació i laboratori de tendències. El programa, adreçat a empreses que volen anticipar-se als canvis, va combinar un tour multisectorial amb acompanyament professional per facilitar la transferència dels aprenentatges. En conjunt, aquestes iniciatives han ampliat horitzons, generat coneixement estratègic i reforçat la competitivitat del teixit comercial andorrà. Finalment, el programa de digitalització d'empreses impulsat per Andorra Digital ha continuat creixent de manera sostinguda, amb més qüestionaris, assessoraments, solucions implementades i una ampliació de subvencions. La comunicació ha estat una eina clau per reforçar la visibilitat de la cambra i ampliar l'abast de la nostra tasca. El 2025 es van registrar més de 340 impactes en premsa, un augment notable d'entrevistes i una activitat constant en continguts audiovisuals i canals digitals, que han crescut de manera sostinguda. Els canals digitals han crescut en seguidors, les visites a la web s'han incrementat un 15% i el nombre de subscriptors al nostre canal de YouTube ha seguit augmentant. Aquest creixement reflecteix una actualització constant de continguts rellevants que aporten valor i reforcen la proximitat amb empreses i ciutadania. Aquest 2026, el propòsit de la Cambra és fer un pas més i continuar sent l'aliat de valor per a l'empresa, oferint un acompanyament real i tangible en el seu dia a dia. Volem ser encara més propers a les necessitats, exercint l'escolta activa per poder crear solucions pràctiques que donin resposta a problemes reals. Hem estructurat l'activitat del 2026 en base a 5 grans àmbits: el reforç actiu del turisme i el comerç, l'impacte de l'acord d'associació amb la Unió Europea, la diversificació econòmica, la innovació i la digitalització i, per últim, la sostenibilitat amb sobirania energètica. El nostre objectiu és prioritzar aquests reptes, a més de garantir la continuïtat de projectes clau per a les empreses, els joves i la dona professional, i la consolidació dels serveis a través del Consell del Sector Privat de Turisme, del Centre de Resolució de Conflictes Empresarials i del Tribunal Arbitral del Principat d'Andorra. També és important generar oportunitats comercials reals en el mercat intern i també a l'exterior a través de connexions B2B, missions empresarials i retail tours. Com a òrgan consultiu,
Estem alerta i vetllem pels interessos dels diferents sectors d'activitat econòmica amb el seguiment dels canvis legislatius i fem arribar a l'administració les inquietuds i problemàtiques de les empreses. L'any 2026 serà un any intens i volem ser al vostre costat per afrontar-lo junts, impulsant projectes i creant noves oportunitats.